Aquest pla de convivència és molt extens, però sí que incrementa molt els recursos humans que treballaran a peu de carrer per garantir precisament aquesta convivència. Concretament, destinarem 23 agents cívics, també 20 dinamitzadors esportius de tot l'espai públic, perquè s'hi fan moltíssimes activitats. A més, també incorporarem 6 informadors cívics només en el barri de les Roquetes, perquè creiem que és molt, molt important que en aquells espais on ja s'ha detectat que hi pot haver-hi, no?, una competència excessiva per la presència de l'espai públic, hi hagi aquest increment, i també doncs, 6 educadors de convivència que treballaran amb les comunitats de veïns.